Hola, nenes i nens. Girafes, lleones, lleons, koalas, pandes, tortugues, dofins... Com esteu? Confio en que continueu bé. Si ens voleu acompanyar, a la senyoreta Natí i a mi ens agradaria convidar-vos a fer unes activitats matemàtiques de mesura. És a dir, ara us proposarem uns reptes amb els que compararem objectes, coses, joguines o els membres de la família segons la seva longitud al repte 1, el seu volum al repte 2 i la seva alçada al repte 3. Per fer aquestes activitats necessitem materials de diferents mides que poden ser els que cadascú i cadascuna de vosaltres tingui a casa. D'acord? Doncs vinga, comencem. Mireu, jo he buscat els calaixos de la roba a casa i he trobat mitjons de diferents longituds, així que ara pensaré molt com els puc organitzar, com els puc ordenar, fent proves i fent estimacions de mesura des del més curt fins al més llarg. Mireu, de tots els mitjons que havia agafat, m'he quedat amb aquests. I serà els que intentaré ordenar des del més curt fins al més llarg. Per poder-ho fer, els haig d'anar mirant, els haig de separar. I haig de pensar com són i quin és el més curt. I crec que és aquest d'aquí. Per tant, el col·loco al primer. És el més curt de tots. Ara penso, i aquests dos s'assemblen molt de mida. Així que vaig a fer una prova. Aquest és més curt que el vermell i és més llarg que el més curt de tots. Per tant, el col·loco aquí. I ara crec que és el vermell, el següent en longitud, perquè és més llarg que el negre i també és més llarg que el més curt de tots. D'aquests que em queden, a veure, jo crec que més llarg que el vermell és aquest. Però aquest és més curt que aquests dos. Per tant, jo aquests dos, a veure com els puc ordenar. Faig estimació, mira, poso una sobre de l'altra i per poc veig que aquest dels cors és el següent en longitud, perquè és més llarg que aquest i que tots els altres, però més curt que aquest, el de les ratlles, que és el més llarg. Per tant, ja el sé organitzat i el sé ordenat des del més curt fins al més llarg. Esteu d'acord amb mi? Doncs mireu, us animo a que vosaltres ho proveu amb els mitjons que vulgueu perquè teniu a casa. I si voleu comprovar si la mida dels mitjons és la correcta i el vostre ordre també, doncs podríeu fer servir un regle, que és un instrument per mesurar longituds, o una cinta mètrica. Són les eines que s'utilitzen per saber si les coses són més llargues o més curtes. Així que us animo a que ho proveu amb diferents coses que teniu a casa. Poden ser els mitjons, poden ser llapis de colors que tingueu de diferents mides i disfruteu fent-lo. I després, ja sabeu, cada cosa al seu lloc, ben recollida. Hola, com esteu? Mireu, jo aquests dies us volia proposar que féssim una feineta d'investigació. És clar que necessitareu l'ajuda dels pares, perquè solets s'us serà difícil. Què us sembla si féssim una feineta de gran, mitjà i petit? Jo ja l'he començat a casa. Us vull ensenyar. Ho fem? Vinga, som-hi. Mireu, una cosa que a mi m'agrada molt és llegir. I com que hem d'estar a casa, a part de fer altres coses, doncs llegeixo. I vaig començar a llegir un llibre petit. Però, esclar, hem de seguir estant a casa. Vaig llegir un altre llibre, i aquest seria el mitjà. I encara hem de seguir més temps, perquè ens ho han dit, i jo ara he començat a llegir un gran, petit, mitjà i gran. Veieu? A la cuina de casa meva jo tinc 3 paelles, una gran,
una mitjana i una petita. Sense el permís dels pares, això vosaltres no ho podeu tocar. Però, igual sí que podeu agafar i posar una cullera gran, una cullera mitjana i una cullereta petita. Jo tenia una caixa gran, una altra una mica més petita, una altra més petita i la petita. I aquí tenim la petita, una miqueta més gran que aquesta, una miqueta més gran que aquesta i la gran. I per últim he trobat una llibreta gran, una altra de més petita, una mica més petita i la petita. Petita, una mica més gran, una miqueta més gran i la gran. I ara, per acomiadar-nos, una sorpresa. Un panda que us saluda, hola pandas, hola koalas, gran. Un osset que també us saluda, mitjà. I al final, un koala, petit, gran, mitjà i petit. I mireu, en lloc de posar-lo aquí, li penjarem al panda. I us diem adéu, no doneu molta guerra, jugueu, divertiu-vos i fins aviat. Un petonàs de part meva. Adéu. I finalment, per fer el repte de la mesura de l'alçada dels membres de la família, necessitem algú que ens vulgui ajudar. Mama, papa, germanet, germaneta. S'haurà d'estirar al terra per poder-lo mesurar bé. I haurem d'agafar sabates de les que estan netes perquè no han sortit al carrer i posar-les fent una fila des dels peus de la persona que estem mesurant fins que arribin al cap. I apuntarem quantes sabates necessitem per mesurar a cadascú. Llavors els podrem ordenar el que mesuri més sabates o la que mesuri més sabates, si és que és més alt o més alta, i així anem ordenant els membres de la família segons la seva alçada. Si no ho podem fer amb les persones amb les que vivim a casa, podem utilitzar ninos. Llavors potser la sabata és massa gran per mesurar-los, però podem utilitzar uns altres estris. Jo faré una demostració amb taps. I també podem fer-lo amb peces de construcció. Si construïm una torre al costat de cada nino o nina que estem mesurant, podrem saber, si contem quantes peces necessitem, quin és més alt, quina és més alta, quin és més baix, quina és més baixa. D'acord? Doncs vinga, us animo a que ho proveu. Endavant! Mireu, jo mesuraré l'alçada del drac i de la princesa, que la setmana que ve és Sant Jordi, oi? I, clar, mirant-los ja sabem quin és més alt i quina és més baixa, però vull saber quants taps necessito per mesurar el drac i quants necessito per mesurar la princesa. Els anirem comptant. M'ajudeu, sisplau? Vinga. 1, 2, 3, 4, 5... i 6. I ara anem a veure els de la princesa. 1 i 2. El drac mesura 6. La princesa mesura 2. El drac és més alt que la princesa. Sort que la princesa és ben valenta. Adéu. Us animem a que ho proveu i us divertiu mesurant i ordenant les vostres coses. I quan sigui el moment de recollir-les, doncs podeu continuar practicant alguns procediments matemàtics, com aparellar, fer correspondències, agrupar, i així col·locar cada cosa i endreçar-la al seu lloc, igual que fem quan estem a l'escola. Endavant! Adéu, a reveure!